Bona nit a totes i tots. La primera pregunta que volíem fer va en relació a les nits al túnel, esdeveniments que estan celebrant-se més o menys per aquestes dates. Les preguntes són les següents. Qui s'encarrega de la gestió dels concerts i, per tant, de l'elecció dels mateixos? I si s'ha valorat si aquests actes són adients o si caldria donar-li un enfocament diferent. Gràcies. Bona nit a tots i a totes. A veure, qui s'encarrega de la gestió dels concerts? Jo tinc una proposta per part del tècnic de 7 o 8 espectacles i entre els dos, i qui elegeix els mateixos? Jo, la regidora de Cultura en aquest cas. I s'ha valorat si aquests actes són adients o caldria fer un enfocament diferent. La veritat és que les nits al túnel tenen una línia dels darrers anys i per les característiques de la gent que acudeix a aquests espectacles, i sí que és veritat que l'any passat vaig voler innovar un poc en Chao Chochin i en Eugène Alemany, i les dones i les persones que van acudir no ens va agradar, no van entendre molt l'humor, i entonces este any he apostat per la mateixa línia que sé que va agradar a la gent que acudeix a les nits al túnel. Entonces, està ben enfocat per l'edat de la gent que acudeix a les nits al túnel, pues jo crec que sí que és la demanda que ells volen. Sí que és veritat que són espectacles que habitualment no se porten al teatre, a la programació cultural anual, són de diferent enfoque, i la veritat és que estic oberta a proposicions dels altres partits i inclús fer una dació de comptes o una comissió, posar damunt la taula les pròximes propostes que es pugui tindre de les nits al túnel. Simplement, la gent que acudeix a les nits al túnel té una certa edat i la veritat és que no m'ha parat a pensar si faig per més joves, és que no me van tampoc, vull dir, és que no me van al teatre habitualment, no me van, entonces me queden en les persones que sí que sé que són molt agraïdes i els agrada molt aquest tipus d'espectacles, la veritat. Gràcies.